Doncs mira, les últimes xifres que tenim d'aquest any sí que ens demostren que hi ha un equilibri, estem al 50% més o menys de participants femenins i masculins. El que passa és que si et fixes en les modalitats esportives, aquí sí que comences a veure diferències també, o en el tema de l'edat, que quan són més petits, doncs en els cursos de primària acostuma a estar bastant equilibrat, inclús hi ha més participació de nenes, però a mesura que avancen els cursos i sobretot a partir de la secundària veus que hi ha un abandonament bastant gran dels equips femenins i en canvi doncs es mantenen els masculins. Bé, ja des de fa uns quants anys, però sobretot aquest any, jo crec que s'han començat a dur a terme diferents accions, tant a nivell, diguem, esportiu, en les activitats mateixes, que al final sí que és la que tenen un impacte més directe amb els nens i les nenes i els joves, però també a nivell intern, no? I que penso que al final la lluita per la igualtat de gènere no es tracta de fer grans accions o grans coses o grans esdeveniments, sinó que és més una lluita del dia a dia, no? I, per exemple, pot semblar una tonteria, però canviant el redactat dels textos, dels correus que s'envien, no? En comptes de posar monitors, posar monitores i monitors, o nens, no? Nens i nenes. Doncs això és un petit pas, perquè el fet de parlar amb un llenguatge que sigui molt més inclusiu també fa que tu tinguis molt més present en el teu dia a dia. Llavors també això et permetrà segurament veure altres coses que potser fins en aquell moment no t'havies fixat o no hi havies caigut que podien tenir a veure amb la desigualtat. Doncs mira, jo penso que la igualtat de gènere, la base seria el respecte, no? El respecte per les diferents sensibilitats, per les diferents maneres, per la diversitat, però també el respecte entès des d'una forma activa, no? No simplement el que vindria a ser la tolerància, no? De jo et respecto, no et dic res, sinó el respecte vol dir també doncs, no permetre que hi hagin discriminacions. I a part del respecte, que seria com una mica la base, el punt de partida, penso que també s'haurien de posar en valor aquells valors que han estat sempre identificats més amb la feminitat, no? Com serien la sensibilitat, per exemple, o la cura de les persones, no? Se'm té molt en compte, diguem, tota la meva formació a nivell de gènere i se'm demana l'opinió i se'm deixa actuar en aquest sentit. Per tant, al final doncs, estic contenta d'haver trobat una feina, o sigui, com que m'he construït una mica el meu futur amb dues coses que m'agraden molt, com són l'esport i la perspectiva de gènere, i he pogut ajuntar les dues coses. Penedir-me no sé si seria la paraula, perquè al final les persones reaccionem com podem i no com volem moltes vegades, no? Però sí que a vegades em dona la sensació que tot i la meva formació, tot i haver llegit molt en termes de gènere, tot i haver-m'ho treballat molt, hi ha vegades que quan se't donen situacions que no t'esperes en la teva vida quotidiana, com pugui ser, vas pel carrer i et diuen alguna cosa, la majoria de les vegades no he reaccionat com penso que m'agradaria reaccionar, no? Potser encarant-me, no de forma violenta, però sí doncs, fent-li veure amb aquella persona doncs, que allò que m'ha dit que no, primer que no té per què dir-m'ho, que no m'ha agradat, no? I a vegades, doncs, com que no t'ho esperes, i tu, o sigui, totes les dones hem estat educades, no? Per més aviat per callar, per no dir res, doncs en un primer moment reacciones de forma, bueno, o no reacciona, simplement et quedes tan sorpresa que no dius res, no?